Doncs en aquest cas ens desplacem fins a Tamarit per conèixer el Tamarit Beach Resort, un resort que entre diferents serveis pels seus clients ofereix també activitats esportives. Per això parlem amb Antonella Perone, directora de màrqueting de Tamarit Beach, i Martín Pagliano, director esportiu de Tamarit Beach Resort. Molt bona tarda a tots dos. Bona tarda. Bona tarda. Doncs escolteu, hem comentat una mica aquesta volta ciclista, però també el Tamarit Beach Resort també oferim moltes activitats d'aquest cicloturisme. De quina manera, per una mica contextualitzar els nostres oients, de quina manera fa aquesta tasca? Bueno, com han comentat abans els companys, estem en un entorn de veritat especial. L'entorn de Tamarit, els boscos de Tarragona, Riera de Gaià, pues, són perfectes per a fer qualsevol tipus d'activitat, no sóc per esportistes, sinó també per a la gent que ve a passar pues, les vacances al nostre resort. Hem comentat també que l'estiu és època vaja, de càmpings, que la gent, de fet, aquí és molt tradicional el fet del càmping, també de fora, molts turistes, no sé com estan amb aquesta campanya d'estiu, també per anar introduint aquesta entrevista. Sí, bueno, el client esportista vacacional ha pujat notablement en darrers anys. Per això Tamarit està preparat no sol a nivell de professionals, sinó d'instal·lacions per acollir aquest client que no sol vol passar unes vacances, sinó que també vol fer esport. I de fet també en aquest entorn que comentava, senyor Pagliano, és aquest valor, no?, de també donar l'esport al seu lloc, també de vacances, també fer salut i també doncs, apropar també als turistes o a les persones també que li interessi el món del càmping, doncs, també poder tenir, conèixer l'entorn i fer esport sobretot, que també és una manera molt saludable de tenir aquestes vacances que tant ens agraden també. Sí, és la idea d'oferir una idea diferent a la vacança que no sigui solo platja i piscina, sinó també que la gent pugui disfrutar d'un altre tipus de vacances. Mm-hmm. Senyora Perone, també volem parlar amb vostè una mica. Què oferiu en quant a rutes ciclistes? Hem parlat també amb gent ja en aquest programa, Berni parlava, no?, d'aquestes vistes de la platja també, que tenim muntanya i tenim bones rutes. Quines rutes oferiu des de Tamarit Beach? La ruta és millor, Martí, que és l'expert de rutes. Bueno, concretament, ho ha comentat abans el company també, a l'entorn de la zona de Priorat, de la zona de la Mussara, de la zona de lo que és el Montsant, i també nosaltres des de Tamarit, a la zona del Penedès, també tenim unes rutes no tant a desnivell de muntanya, però sí unes rutes diferents a nivell de fons. Mm-hmm. Quina és la que prefereix la gent? Que us normalment la gent va cap a la zona del Priorat, la zona de més allà, no del Penedès, sinó que per entenc que una mica també per les vistes, pel que ofereix el terreny. Sí, més que és el terreny, el desnivell, les zones d'entrenament estan molt més preparades cap allà. Mm-hmm. Llavors, ara preguntant una mica sobre la Vuelta, aquest final d'etapa en pujada, suposo que pels ciclistes serà també un atractiu, no? Sí, bueno, és un desafí que està bastant interessant. Per nosaltres també, com han dit abans els companys, la Vuelta aquí a Tarragona és un honor poder aprofitar d'aquests professionals d'elit a la nostra zona. Mm-hmm. I també per conèixer una mica la tasca de Tamarit Beach, una mica aquestes reserves, no? O si encara tenen aquest temps, ara que també s'acosta també el mes de setembre, que també és un mes molt bo per encara tenir aquest bon temps, en aquest sentit com es pot fer, no? I quines són les reserves i els punts d'informació pel Tamarit Beach Resort? Per lo que són les reserves, podeu encontrar tota la informació a la nostra pàgina web, que és tamarit.com, i a les nostres xarxes socials, Instagram i Facebook, on fiquem tota la informació relativa a allotjament i als productes i als serveis que oferim. Mm-hmm. Doncs Antonella Perone, responsable del Tamarit Beach Resort, i Martín Pagliano, director esportiu del Tamarit Beach Resort. Moltíssimes gràcies per atendre'ns i sobretot que vagi molt bé també aquesta final de campanya d'estiu i sobretot també amb tots aquests turistes i la vostra tasca també per donar a conèixer també aquest cicloturisme amb les rutes del nostre territori. Gràcies. Gràcies a vosaltres.